L'estudi BCQ serà qui projectarà la nova biblioteca de la ciutat de Vic. La catedral de Vic rebrà una inversió de 100.000 euros dels pressupostos de l'Estat. El vicepresident de Vic Comerç explica que han demanat eliminar les multes de l'Eixample Morató. El festival Una Tona de Màgia presenta una segona edició amb novetats. L'estudi BCQ Arquitectura Barcelona, abanderat pels arquitectes David Baena i Toni Casamor, és l'estudi que projectarà la nova biblioteca de Vic al solar de l'antiga caserna de la Guàrdia Civil, sent el de l'estudi barceloní el projecte que s'ha donat a conèixer aquest dimecres com a proposta millor valorada entre un total de 56 inicialment presentades. Aquesta biblioteca de ciutat, que per nosaltres és un projecte amb més d'un sentit. Un primer sentit, sobretot, és el fet de crear un gran equipament que tornarà a ser, doncs, com ens ha fet l'Atlàntida, un gran nexe d'unió de tota la ciutat i que serà un eix que aglutinarà tot el que és part de la cultura de la nostra ciutat. El projecte contempla un edifici funcional, però també l'ús cívic del centre. Pel que fa a la solució que han trobat els arquitectes per integrar la memòria de les víctimes amb el nou edifici, és la plantada d'un arbre a l'exterior de la biblioteca per cada una de les persones que van perdre la vida amb l'atemptat d'ETA a la caserna de la Guàrdia Civil. Fa gairebé un any, encara no, 11 mesos, de l'acte commemoratiu per 25 anys de les víctimes, i bueno, ha estat un any d'aquest procés que vam voler apostar per una participació oberta a tots els equips que es volguessin presentar, no? Al final es van presentar 56 equips d'arquitectes, bueno, liderat per arquitectes, per fer aquest projecte emblemàtic que esperem per la ciutat. La nova biblioteca tindrà una superfície construïda de 4.000 metres quadrats. Disposarà de sala d'actes i bar, que podran funcionar encara que la biblioteca estigui tancada. Es preveu que les obres comencin a finals del 2018. També s'amplia el termini per presentar propostes per escollir el nom del nou centre cultural. La primera pedra de la nova biblioteca, que tindrà un cost aproximat de 100 milions d'euros, es podria posar la tardor-hivern de l'any 2018. Les lames aquestes? Sí, sí. El projecte de pressupostos generals de l'Estat per al 2017 preveu invertir 100.000 euros en la rehabilitació de l'edifici de la catedral de Vic. Aquesta actuació s'emmarca dins el projecte Episcopus, que impulsa el bisbat de Vic fins al proper 2018. A banda de la millora i rehabilitació de la catedral, entre les intervencions també es contempla adequar la cripta romànica i les construccions romàniques de la planta baixa del Palau Episcopal o la neteja i restauració dels arcs de pedra de l'entrada a les capelles. Per aquesta actuació es preveu una inversió total d'1,7 milions d'euros fins al 2019. L'Estat invertirà 100.000 euros aquest any, mentre que el proper 2018 projecta una inversió de 500.000 d'euros i 1,1 milió d'euros per al proper 2019. D'altra banda, el projecte de pressupostos generals de l'Estat també contempla partides en diferents projectes de la Catalunya Central, tot i que no en preveuen cap concreta per les carreteres o infraestructures del territori. El comerç de Vic ha demanat formalment a l'Ajuntament que elimini el sistema de multes a la zona de vianants de l'Eixample Morató perquè, segons asseguren, des de la seva aplicació els ha provocat pèrdues d'entre el 30 i el 40%. Per aquest motiu, aquest dimecres han presentat un manifest a l'Ajuntament acompanyat de 65 signatures de comerciants, no només de la zona, sinó també del centre històric, ja que, segons asseguren, la mesura té efecte ventilador i ja es nota perquè els clients tenen fòbia a les multes i prefereixen anar a comprar als polígons. Però tant el que és pel moviment de les persones i els vehicles, com pel comerç, evidentment, i serveis i tot. El que passa que
Clar, això de les càmeres, el fet de que es multi, això és el que et venen els clients, o sigui, indignats, perquè no saben moltes vegades ni per on han passat i la qüestió és que els hi arriba. Després, arreu d'això, doncs, vaig demanar una relació i aquesta relació se'm va donar al novembre i ja es va veure que hi havia una dinàmica en aquell temps de, durant 3 mesos que no s'havia mogut pràcticament, que és el mateix que hi deu haver ara, de que són quasi 1.000 multes setmanals. El vicepresident de Vicomerç, que en breus tancarà la seva cristalleria a causa de la problemàtica, també explica que cada setmana s'interposen prop d'un 1.000 de multes i només unes 300 s'acaben anul·lant. Ara per ara, però, segons el grup de comerciants, sembla que el conflicte continua obert sense previsió que en breus es tanqui cap acord entre les dues parts. El que no s'explica, però això ja ho explico, vull dir, no hi tinc cap inconvenient, és de que quan hi hagi la meitat de comerç, els que quedin hauran d'anar pagant pels que no hi són. Vull dir que el tema impostos es anirà gravant sobre els que queden, igualment doncs, sobre els IBIs dels pisos, vull dir, perquè això també afecta tot el sistema immobiliari. Després d'una estrena que va superar les expectatives amb més de 4.000 visitants, aquest dimecres s'ha presentat la segona edició de l'Una Tona de Màgia, que se celebrarà els dies 5, 6 i 7 de maig. Una proposta semblant a la de l'any passat pel que fa a l'estructura, però amb novetats que han de servir per consolidar el festival i convertir-lo en un esdeveniment únic d'aquest art. La direcció artística va un any més de la mà del mag tonenc Jordi Pota i té com objectiu continuar explicant el món de la màgia, però escollint enguany la màgia de prop. Precisament una gala dedicada a aquest estil de màgia serà una de les novetats i també el concurs de mags que es farà a la plaça. Una millora general de la proposta artística, tant des del punt de vista quantitatiu, és a dir, hi haurà més oferta, hi haurà, per tant, més espectacles que l'any passat, com també des del punt de vista qualitatiu, tant per la tipologia d'espectacles com també i sobretot doncs, per la logística i per les condicions de realització. Perquè, aprenent de l'any passat, que era el primer, doncs vam detectar que hi havia coses a millorar i que aquest any doncs, aquestes millores s'han incorporat en la proposta que presentem. I per aconseguir tot això ens rodegem dels millors mags, el millor equip d'organització, dels millors voluntaris, més de 25 aquest any, i també d'un padrí. L'any passat vam tenir en Paco González, que és un dels mags de referència del tema teòric del moment aquí a Espanya, i de fet a Europa, i que també realitza una màgia molt mística, molt filosòfica, que aquest any també el tindrem en el festival com a mag que vindrà a actuar. I aquest any, com us podeu imaginar, doncs, en Jan Riera és el que ens apadrina i que ho està fent de collons. Noms com ara el mag Lari Junque o l'estrena del nou show del mag Pota, entre d'altres, seran en un festival del qual ja es poden adquirir les entrades a través de www.unatonademagia.cat. I tu? Tu perdràs? Coincidint amb el 50è aniversari de la seva inauguració, la Casa Museu Verdaguer de Folgueroles ha remodelat les seves instal·lacions. Aquesta renovació forma part del programa Mirada Tàctil, que promou la Diputació de Barcelona i que incorpora a la Casa Museu Verdaguer nous mòduls de lectura tàctil per representar la vida i obra del poeta. Els principals elements que es presenten són un bust, una signatura en relleu i la representació de diferents poemes. El programa La Mirada Tàctil inclou la millora per la comunitat sorda, signant i oralista amb vídeos en llengua de signes en català de tots els continguts de l'exposició permanent, subtitulada per la comunitat sorda oralista i també locució per la comunitat cega. I ell diu, per a Jaume, el seu Vic ja es prepara per una nova edició del Mercat del Ram, que comença aquest divendres i durarà fins al proper diumenge. Un punt de trobada per al sector agropecuari i una gran festa per la ciutadania i tota la comarca osonenca. En aquests 3 dies, Vic acollirà exhibicions i concursos ramaders i equestres, productes agrícoles, activitats lúdiques, esportives, culturals i comercials i també, com no, un ampli espai destinat a la gastronomia.
Un mercat del ram que enguany busca la fusió entre la tradició i la innovació. A banda de tot això, dissabte també podreu gaudir d'un programa especial en directe al Canal Taronja, que començarà a partir de les 12 del migdia. Un programa amb entrevistes, actuacions en directe i moltes altres sorpreses. Ara, a més, el Canal Taronja es trasllada fins al teu ordinador i tots els dispositius mòbils, amb l'emissió en streaming, un servei que permet veure la programació en directe des del dispositiu que prefereixis. Només cal entrar a la web i clicar a la pestanya Directe TV, així de fàcil. I acabem l'informatiu amb l'espectacle Sofia, que aquest cap de setmana es va celebrar al Teatre Auditori de Calldetenes. La fusió d'un musicoterapeuta i un mestre budista i de ioga donen vida a Sofia. Artistes musicals de diferents estils i professors d'autoconeixement de diferents orientacions es combinen en aquest espectacle tan singular. Un espectacle mai vist al Teatre Auditori de Calldetenes, un esdeveniment que té com a objectiu servir-se de la capacitat transmissora d'estats emocionals de la música per apropar llavors de saviesa al cor de tots els assistents.